Amics i amigues, pensava que en l'arribada de la calor ens oblidaríem del tema de la recuperació de la memòria del Palau del Reial. Doncs no, continuem lluitant i continuem intentant que la ciutat valenciana recorde i celebre patrimonial que vos preocupa tant a vosaltres i a nosaltres. I esta vegada volem entrevistar a una persona molt destacada del món de la política. Volem acostar-nos fins al mateix president de les Corts, Enric Morera. Pensem que la institució que representa la sobirania de tots els valencians i de totes les valencianes ha d'opinar també sobre la possibilitat de recuperar la memòria d'aquest simbòlic element patrimonial. Així que, sense més, us convidem que escolteu el president de les Corts Valencianes parlant de patrimoni i parlant de la possible recuperació de la memòria del Palau del Reial. Acompanyeu-me. Molt bon dia, amics i amics. Continuem en la nostra campanya de fer reflexionar a diferents personalitats de la ciutat valenciana al voltant del nostre passat patrimonial i identitari. I avui tenim amb nosaltres a una persona molt especial. Tenim amb nosaltres el president de les Corts, Enric Morera, per a reflexionar amb ell al voltant d'aquest tema. Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Molt bé. Voldríem preguntar-te, en primer lloc, si consideres que la societat valenciana, hi ha una sensibilitat en la societat valenciana pel tema del patrimoni. Jo crec que cada vegada hi ha una sensibilitat major. No obstant, crec que tot és millorable i que s'ha d'aprofundir encara un poc més en conèixer la immensa quantitat de patrimoni que tenim, que cal preservar-lo, que cal posar un valor i llegar-ho a les futures generacions. De tot tipus, des de l'arquitectònic, paisatgístic, museístic, natural, però el nostre patrimoni arquitectònic, doncs per desgràcia, hem tingut moltes coses que s'han perdut, però moltes que s'estan posant en valor i la societat valenciana cada vegada és més conscient de la importància del patrimoni. Sí. Mm-hmm. I, clar, tractant una personalitat com vostè, que està molt vinculada d'alguna manera al nostre patrimoni foral, que d'alguna manera és d'on brolla, no?, el nostre sistema estatutari, m'agradaria concretar també si el patrimoni relacionat amb el passat foral està suficientment valorat per la societat. Jo crec que no, perquè crec que no suficientment, perquè, per exemple, posaré un exemple, el Palau d'Esborja, que és la seu de les Corts Valencianes, creada, el nostre edifici que alberga en l'actualitat les Corts Valencianes, fins fa poc es desconeixia que era el Palau d'Esborja. Se li coneixia com a Palau de Benicarló i va ser la reforma de l'Estatut que se va posar en valor. Unes figures tan emblemàtiques del Renaixement italià en tota la seva gran quantitat d'actuació patrimonial en Roma, doncs és pràcticament desconeguda per al gran públic. Crec que hi ha un gran desconeixement del que suposa la nostra història i, per tant, del nostre patrimoni. I n'hi ha un llegat de la família Borja a la ciutat de Xàtiva, a Canals, també, a la torre de Canals, a Gandia, perquè van comprar el Ducat, el Marquesat, però ara n'hi ha alguns intents tímids de l'Ajuntament de Xàtiva de posar en valor la ruta borgiana. Crec que són les grans figures del Renaixement i les figures valencianes per excel·lència, i fins fa poc tu preguntes a la població valenciana i desconeixen absolutament la figura capdalt d'esta família. I per tant crec que hi ha molt de camí per fer. I fins i tot al llarg de la comunitat, no?, tenim patrimoni foral i és patrimoni que és destacat o conegut, però que la gent no el vincula, no?, amb el passat foral, no? No vincula en aquest gran segle, el segle d'or de València, el segle XV. Després ja mos liarem en el que van ser les Germanies i tinguérem un rei que també va ser el rei de la Corona d'Aragó, per tant, del Regne de València, Carles I, i una sèrie de vicissituds, i perguérem aquest llegat tan important i tan destacat en, el, per exemple, llegats d'obres magnífiques a nivell de tractats de medicina del Lluís Alcanyís i d'altres, no? Després ja vingué l'expulsió dels jueus, després la dels moriscos i ja mos perguérem. Però el llegat del que va suposar el segle d'or valencià és molt desconegut i no se posa en el seu context en el conjunt de tot. Sí, se coneix la Llotja de València, se coneix la Catedral de València, se coneixen algunes obres magnífiques i alguns palaus magnífics, però tot això no s'ha posat en context. Sí, per exemple, una ruta al voltant del patrimoni foral en la ciutat de València seria perfectament possible, no?, de traçar-la
seguir els diferents sí. monuments, però una lectura foral, no? Seria possible. Per exemple, sí. Mm. Sí, però si un valor tan important com és el Sant Calce, que així les Corts Valencianes han fet alguna declaració institucional, vol dir que estem tots els grups d'acord, que és un valor incalculable, perquè sí que n'hi ha estudis sobre que realment si hi ha algun calce que existeix en el món, és aquest el que podia haver estat en el sopar, en l'últim sopar de Jesús. També és bastant desconegut i gràcies a una gestió que es va fer per a tenir una garantia real, doncs aquell calce, el calce que tenim la Catedral de València va vindre de la Corona d'Aragó, va vindre d'Aragó concretament. I fixi, fins i tot una entitat, un símbol tan important que està molt ben custodiat en la Catedral de València, que és bastant desconegut, pues la resta de patrimoni de tot tipus, pues la veritat és que tenim un camí importantíssim a fer, perquè crec que n'hi ha un gran desconeixement per part del nostre poble. Jo compare a vegades quan porta la gent a la Santíssima Trinitat, no? I s'ensenya que hi ha una reina i un... que tenim una reina així, no? I la gent, per dir una anècdota, no? De... Sí. Que, sí, per exemple, la reina Blanca, que va estar allí soterrada, que Alfons el Magnani se'n va anar a Nàpols i allà va muntar la seva cort, un cort molt brillant també, i que va ajudar a la nostra expansió per al Mediterrani, però la reina Blanca està així soterrada i, entre altres moltes qüestions, que va administrar molt bé el regne, va ser la creadora del col·legi farmacèutic més antic del món, per exemple, l'actual col·legi de... el col·legi, l'actual Col·legi Professional de Farmàcia, el primer lloc del món o el segon que se crea és així, a la ciutat de València. I altres moltes coses, perquè sí que va ser una bona guardiana i administradora del que era el regne de València. Tenim així, doncs una... i va voler ser soterrada en el convent de la Trinitat, efectivament, juntament amb sobre d'Isabel de Villena, que el seu gran llegat, la Vita Christi, i una gran precursora de la literatura femenina, el qual no era gens usual per a l'època, per desgràcia. Bé, i continuant aprofundit en el tema del patrimoni, del patrimoni foral, i arribem un poc a la nostra pregunta que llancem sempre a les persones, no? Realment hi ha consciència de que teníem un palau reial i hi ha memòria entre la societat valenciana de l'existència d'aquest palau? No, no n'hi ha consciència. No n'hi ha consciència, per desgràcia, perquè desconeixem el nostre passat històric, desconeixem que era un palau valuosíssim, desconeixem la majoria de la població, la seva ubicació, els jardins de vivers formaven part de lo que era el Palau Reial, perquè es remunta a la nostra sobirania, es remunta a la nostra no dependència i ens remunta a un passat gloriós. I potser entre uns i altres, en aquells que volen fer veure que els valencians no tenim i no sabem d'on venim, doncs aquesta situació doncs està molt desconeguda. És més, si fins i tot hi ha persones que desconeixen que les Corts Valencianes són hereves de les Corts fundades per Jaume I i d'ahir naix la consciència de ser valencians, amb independència de la història dels habitants d'aquest territori tinguem, però la consciència de ser valencià naix de les institucions pròpies a les quals se'ns dota la creació del regne per part de Jaume I. I, per tant, aquest palau era palau residència dels nostres reis. I, per tant, es desconeix perquè no n'hi ha interès, primer per aquells que volen negar la realitat del que som i d'on venim, i després n'hi ha un cert... Bueno, també pot ser a fer algun intent el geògraf Josep Vicent Boira i alguns altres per veure de quina manera se podien recuperar. Han fet alguna investigació sobre el que són els mapes i alguns gravats de l'època del Palau Esplendorós. Crec que queda algo d'artesonat en el museu, en el museu de València, museu de... Belles Arts, potser no ho sé, ara no recordo, però sí, algo de l'artesonat està guardat, però la muntanyeta aquella que n'hi ha en els vivers, pues, són les restes que el general el que el va acabar de destruir, pues,
fa molt per la illa i ahí està. I com diu, a banda d'unes pedres, la importància que tenen les pedres com a patrimoni té una importància identitària, no? Perquè pareix que el nostre poble tinga quatre dies i tindre un palau reial més enllà del significat monàrquic o el que pugui significar la monarquia és el significat d'un estat, no? Que va tindre una època importantíssima, no? Sí, molta gent, clar, en l'espai de les autonomies, a moltes autonomies les ha tocat com passar d'una diputació a una autonomia, en el que això implica això de poder legislatiu i de poder en l'àmbit de les nostres competències. Però nosaltres no, nosaltres era recuperar uns drets que ara farà en el 1707, el dia de Sant Pere, estem a punt de celebrar-ho, mos van a rebassar per justo derecho de conquista. I en aquesta coyuntura de més de 300 anys, pues, clar, molta gent ha treballat per a recuperar els nostres drets i llibertats nacionals, la nostra capacitat d'administrar-nos, de governar-nos. I el patrimoni ens diu molt. Ens parla d'aquell passat gloriós on els valencians pues, tinguérem un pes molt determinant en el món en el que funciona, sobretot en la Mediterrània. Era un poble obert, un poble que feia del comerç la seva forma de funcionar, pactista, pactàvem els límits en la corona de Castella. I en aquest sentit pues, hem patrimonialitzat històries molt interessants al llarg del món, els nostres papis i tal. I aquest patrimoni es parla d'aquesta època i potser per això no està posat en tot el valor que caldria posar-se. Llàstima, però continuarem ahí treballant per a fer didactisme, per a explicar que nosaltres venim de lluny i tenim una arrel molt forta. Continuant en aquest tema, jo crec que les Corts com a institució i com a seu, la veritat és que recorden molt dels elements identitaris, ho intenta fer a través de quadres, a través d'escultures, no? I hi ha algun racó en el qual es recorda que va assistir el Palau Reial a través d'alguna llàmina, alguna reproducció, algun... Així en les Corts Valencianes la veritat és que no. Uh-huh. Ja ens hem preocupat de que recorde que este palau gòtic va ser construït per el fill del papa Borja, Roderic de Borja, Alexandre VI. Però del Palau Reial no tenim res que recorde que ens recorde la seva existència. La veritat. I això seria possible? Algun tipus d'element, no? Perquè... O com... Bueno, no ho descartem, però tampoc en aquests moments ens ho ha plantejat ningú. En fer, deixar clar quin és l'origen d'aquest palau gòtic tardà, de seus objectes i tal, amb el que són les escultures de Manolo Boix, realment són les motlles de les seues escultures, però bueno, si volien alguna cosa posat en la cristalera de la façana, però del Palau Reial no han fet res. Perquè Vinatea sí que es recorda, no? Sí que té el seu racó, el seu espai, no? Vinatea. Sí, perquè va ser diputat a Corts Valencianes. D'alguna manera, no? Vinatea, un poc, la famosa escena de Vinatea va ser també el Palau Reial com a espai, no? Va tindre... Sí, bueno, sí, va plantar davant el rei per defensar la integritat territorial de les terrenes. Sí, va ser allí on ho va fer. No? Sí, no? Que, i sa consciència l'han perdut, no? Ningú pensa, o sigui, pensem en aquesta escena, però no pensem en aquesta escena, no? On va ser? Sí, i pensa vostè que es podria recuperar d'alguna manera aquest element identitari? La memòria, almenys. Jo crec que cal escoltar els tècnics de patrimoni. Cal escoltar-los i veure... jo sé que en el seu passat se va soterrar perquè és una via ràpida de comunicació i en aquell moment pues, sé que es va fer alguna actuació i no sé, jo crec que hem d'escoltar la veu dels tècnics i si fos possible recordar de la millor manera les tècniques que tenim en l'actualitat, pues, a lo millor si en aquest context pues, seria qüestió de plantejar algun tipus de record del que va ser, perquè fer-ho no crec que estigui en... No, però sí que és de veres que algunes persones que hem entrevistat relacionades amb la història i el patrimoni plantegen la possibilitat de reconstruir algun element que aprofitarà com a sala d'interpretació, no? Perquè evidentment no podem reconstruir això, no? Sí. Això com ho veu vostè? En la seva totalitat igual no,
però de la mateixa manera que actuacions des dels dins s'han fet, en, per exemple, la casa de Blasco i Panya, de la casa de la Malvarrosa, que és un espai evocador i molt realista respecte a lo que va ser la seva casa d'una figura, una figura emblemàtica de la història del poble valencià, un homenot, que molta poca gent sap que tot allò del trasllat de la Mare de Déu té que veure també amb Blasco i Panya, però bueno, ahí se va poder evocar i que me consta que l'Ajuntament està fent un gran esforç per situar el llegat històric d'escrits originals a través de la Fundació Blasco i Báñez en este lloc. Que és alguna cosa d'aquelles evocadores allà en Vivers, en el que ara s'eixa muntanyeta de restes, pues pot ser per què no plantejar-vos-ho. Sí que és de veres que nosaltres un poc posem entre bancs, on pensem que no està molt bé reconstruir elements íntegrament, no? Però alguna persona, algun periodista us comentava que per Europa després de la Guerra Mundial es va reconstruir íntegrament a Berlín, a Roma, no? Palaus sencers, no? Que no quedava pedra sobre pedra. Potser no arribem fins a aquest punt, però no passaria res reconstruir una part, no? Perquè... Sí, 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 s'ha dit un espai evocador, no, no la seva totalitat i la seva magnitud, el que va ser el Palau Reial, però algun tipus de construcció evocadora i d'interpretació del que va ser el nostre Palau Reial i saber d'on venen els vivers, que venen del jardí del Palau Reial, doncs no estaria, no és una idea descabellada. A mi em sembla que tot allò que siga recuperar el patrimoni és positiu. I en aquest sentit, pues, bueno, seria el millor recuperar tot el palau en si, però sí la ubicació, el lloc i una certa interpretació. Les noves tecnologies en aquest sentit ens ajuden. Quin és, vostè no és tècnic, és clar, són els tècnics, com ha dit el que, vostè, els que han d'encarregar-se, no? Però vist des de fora, què es podria fer per a recuperar la memòria a banda de reconstruir algun element? Quins tipus d'accions es podrien plantejar? Perquè la gent tinguera consciència realment, no? Bueno, sobre el Palau Reial? Sí. Algunes altres... Ahí hi ha que fer-ho, ahí hi ha que buscar fórmules que és cert que hi ha moltes fórmules que se podrien buscar per a reconnectar. Una d'elles l'acabem de dir, que seria refer algun espai memorialístic en esta zona, perquè sí que és cert que la devastació que van patir moltes ciutats del patrimoni europeu, doncs, d'alguna manera s'ha recuperat d'aquesta manera. Sí. I a partir d'ahir, doncs, bueno, jo crec que tot el que siga donar peu a recuperar de totes les vessants populars i també professionals, tècniques, el que és el nostre passat patrimonial, tot això està en els moments tenint una gran importància a molts nivells, no? Tot el que sigui implicar a la societat, explicar-los d'on venim i quin paper es va jugar en aquell moment, com s'exercia el poder en aquell moment, no? La nostra corona va ser sempre una corona pactista, no va ser d'absolutista ni imposada. Després ja l'absolutisme borbònic sí que ens va imposar moltes coses. Bueno, jo crec que ahir, en primer lloc, caldria implicar una primera corona a la gent més experta de l'àmbit acadèmic, de l'àmbit universitari, de l'àmbit memorialístic, de l'àmbit dels professionals de la comunicació. I ahir donar, deixar reflexió, donar el pas a una corona, a un espai més popular. Com? Fórmules n'hi ha. La veritat és que és un tema que en totes les persones que anem parlant crea consens. És a dir, no és un tema de discrepància, ja és complicat, no? Que en la situació... Quan parles amb les persones, totes parlen afavorablement, és un element identitari, però no sé quina és la situació que, o la mala situació que s'ha produït, no? Que no s'hagi arribat a fer res, no? En tants anys de democràcia, no? De recuperar aquest element. No, potser hi ha altres prioritats, potser no és un tema que no crea rebuig, però potser bueno, se tindria que fer també des de l'Ajuntament de València, la Generalitat, algun tipus d'actuació. Jo l'altre dia vaig estar i em va sorprendre gratament l'ampliació que s'ha fet en la zona de l'Almoina. També és un espai que s'ha refet i positivament, però també és molt desconegut. Les muralles àrabs que ara s'estan rehabilitant, tot i que tenim a la plaça del Tossal alguna, parlant de la ciutat de València, potser se pensa que n'hi ha altres prioritats abans de la possible
refeta d'un espai memorialístic en aquesta zona. És a dir, no crea rebuig, se veu bé, però potser se considera que hi ha altres prioritats. Desconec realment el tema. Sí, perquè, per exemple, l'Estatut sí que parla del monestir de la Valldigna, que va ser, penso jo, molt important, no? Que, tot i que és un element espiritual i som una societat... Va fer una llei i tot sobre això, sí, no? Que després no s'ha complit. No? Sí, però vaig ahir està, no? Però que ha tingut mala sort, o fins i tot també el monestir del Puig, no? Que sí que també és un element identitari, no? No apareix arreplegat, no? De cap manera... tot el que significa per als valencians i les valencianes. No? I el Palau Reial ha passat una miqueta això. O tenim, per exemple, el Castell de Sagunt, que encara és patrimoni de l'Estat i està en unes condicions molt depriments per al que podria ser, perquè n'hi ha molta zona per excavar, però hem fet moltes iniciatives per a reclamar la competència no de l'Estat, per a que passa de l'Estat a la nostra autonomia, però, per exemple, és un espai importantíssim d'una ciutat clau en l'esdevenir històric del poble valencià, i està també en una situació molt millorable, diguem-ho així. Sí, sí, d'una manera fina. Molt bé. I per acabar, sí que m'agradaria que es diguin unes paraules per a la ciutat valenciana per a animar-la a recuperar aquest element, no? del nostre passat, com és el Palau Reial. Què li diria en poques paraules a la societat? Pues que és important, inclús per a la nostra salut ciutadana, saber d'on venim. I saber d'on venir implica que el nostre patrimoni estiga situat en les millors condicions possibles per a poder interpretar-lo, per a poder gaudir-lo, en primer lloc nosaltres, i en segon lloc també és un element fonamental des del punt de vista turístic, perquè hi ha molta gent que va a veure segons ciutats que tinguin un gran valor arquitectònic. I en aquest sentit jo crec que els esforços que se puguen fer per millorar, per protegir, per conservar o per posar en valor, com seria el Palau Reial, el nostre patrimoni, tots aquests esforços són uns esforços que són necessaris i que a la llarga tenen un retorn molt important a la nostra societat. Moltíssimes gràcies per haver-nos rebut este matí. A tu, Lluís.